Concretament fins a la plaça del Blat de Valls, al quilòmetre zero, per tant, del Mont Casteller, on avui s'hi fa la diada del Firagost. Allà hi actuen les dues colles ballenques i tenim també el nostre company de TAC12, l'Àlex Alonso. No sé, Àlex, si ho tenen tot a punt ja, la vella i la jove. Molt bona tarda. Doncs comencen a tenir-ho tot a punt, eh? De moment les dues colles de Valls estan tancades als seus locals a aquesta hora, quan falta una hora, més o menys perquè comenci aquesta diada de la Firagost, tancades als seus locals, acaben de posar a punt el programa de castells que veurem avui a Valls. Avui aquesta diada es fa sempre motiu de la Firagost, de la Fira del Camp Català, que compleix enguany la 65a edició, i ara veieu en aquestes parades, en aquests expositors que comencen a recollir ja, perquè és el moment d'acabar la Firagost i donar pas als castells. Nosaltres anem entrant, com faran les colles castelleres, d'aquí res, mitjoret a tres quarts, les colles castelleres començaran a entrar per aquest carrer de la Corc cap a la plaça del Blat i fer la que serà tercera diada de la temporada aquí a la plaça del Blat. Sempre té una mística, sempre té alguna cosa especial les diades a la plaça del Blat, on només hi poden actuar, només hi actuen les dues colles ballenques. Nosaltres el que hem volgut fer, ara, com veieu, la plaça del Blat encara buida, comença a haver-hi una miqueta de gent, comença a haver-hi, de fet, algunes camises també castelleres que arriben ja aquí a la plaça del Blat, i nosaltres el que fem és parlar amb alguns dels seus protagonistes, de les dues colles ballenques. Tenim al costat nostre el president de la Colla Vella dels Xiquets de Valls, l'Albert Pedret. Albert, molt bona tarda. Bona tarda. Doncs amb l'Albert Pedret, que ja està aquí, que has fet una mica una avançada a la colla per entrar a la plaça del Blat. Sempre és especial, Albert, actuar a la plaça del Blat. Sí, m'he avançat una miqueta. La colla en aquests moments està al local, s'estem concentrant, a punt de venir cap aquí amb Cercavila actual, quilòmetre 0 del Mont Casteller. Actuar a la plaça del Blat és una cosa molt especial. A la panxa dels castellers ja hi ha aquelles pessigolles i bé, els castells estan molt assajats i moltes ganes doncs, de ser aquí al quilòmetre 0 avui a donar-ho tot i tota la feina d'assaig que surti tot avui. Adam, el programa que porta la vella sembla ser espectacular, mínim dos o fins i tot tres o quatre castells de la gamma extra. Sí, els castells estan molt bé, s'han assajat molt bé, però també és cert, vull dir, per fer el segon castell has de fer el primer i per fer el tercer has d'haver fet el primer i el segon, no? Són grans castells que s'han assajat, són un gran assaig que hi va haver el divendres espectacular i esperem que vagi bé el primer perquè vagi bé el segon i vagi bé el tercer i puguem acabar un pilar xulo i fer una gran diada a Firagost com des del 2013 cap aquí estem donant. Doncs gràcies, Albert, esperem que sigui així. Nosaltres seguim i anem perquè està molt marcat aquí, a Valls. Aquí actua la Colla Vella i aquí actua la Colla Joves Xiquets de Valls. És sagrat el lloc d'actuació de les dues colles. I al lloc de la Colla Joves tenim el seu president també, Roger Estiles. Molt bona tarda. Molt bona tarda. Roger, preparats perquè sempre una diada de la plaça del Blat, amb la colla arribada davant, amb tot el que suposa, sempre és important. És importantíssim i nosaltres com a Colla Joves estem a tope, amb molta energia, amb moltes ganes de començar la diada, de mostrar tot el que hem ensejat i la veritat és que molt contents d'arribar com estem arribant. La diada, ja no hi ha diades petites aquí a la plaça del Blat. Abans es deia Sant Joan i Sant Úrsula, però ara ja no hi ha diades petites. L'exigència és màxima des que comença la temporada fins al final, no hi ha plaça petita i ni gran, sinó totes són iguals i nosaltres aquí a Valls ens l'estimem molt, és la nostra ciutat i anirem a tope a descarregar-ho tot. Pilar de 8 és el gran objectiu d'avui de la Colla Joves. Perquè ens hem de canyar, sí. Vull dir, tenim ja aquest pilar que és magnífic, que és l'enveja del món casteller, i avui hem de demostrar que l'hem de posar fins a la Pilar de 8. Doncs esperem que sigui així. Gràcies, Roger. Gràcies. Doncs nosaltres ens quedem ja aquí a la plaça del Blat esperant primer que arribin les colles castelleres en Cercavila, aquí a la plaça del Blat, i després que a un quart de 9 del vespre, si esteu a prop de Valls, encara teniu temps de venir, hi haurà un nou duel entre la Colla Vella dels Xiquets de Valls i la Colla Joves Xiquets de Valls.